Hola, què tal? Benvinguts a Lectora Confinada. Avui us vinc a ensenyar tot el que he llegit la primera quinzena de juny. I aviat ja tocarà fer una mica de balanç del segon trimestre de l'any. Comencem. És que estem ja a gairebé finals de juny, no? Comença l'estiu. Em queda molt poquet per començar vacances, un parell de setmanes, llavors estic molt prevacacional i he de dir que sembla que aquesta primera quinzena de juny ja he estat entrenant per lo que llegiré per les vacances perquè realment he llegit bastant. És veritat que ja veureu que tret d'un llibre, la resta, bueno, tret d'un i un altre que no és tan curt, la resta són molt curts. De fet, un el vaig llegir el tren tornant de Madrid de la Fira del Llibre, per tant, vaig començar a Madrid i el vaig acabar abans d'arribar a Girona, per tant, ja veureu que no són llibres llargs. És veritat que he tingut un mes molt variat i, bueno, sí, anava a dir temàtica, hi ha alguna cosa que es repeteix, ja veureu, però lectures bastant interessants que m'han sorprès bastant. Llavors, us les ensenyo, com sempre, us dic què m'han semblat i us vaig explicar una mica també per què els he anat triant, Aquest llibre, que és el primer que vaig llegir, es diu Los Guardianes, una elegía, de Sara Mangusso. Ja miraré si està en català. Si està en català us el poso per aquí. Ho dic perquè aquest llibre em va arribar... Jo havia estat subscrita a Bookish, a aquelles caixes que t'arriba un llibre sorpresa al mes, i fa un temps, ara ja fa bastant de temps que em vaig donar de baixa, perquè realment és una subscripció bastant cara, que és veritat que era molt guai, perquè rebies el llibre amb detallets, no? Jo què sé, una bossa de platja, o... bueno, cosetes, una llibreteta, tal, una invitació a vegades a connectar-te a una xerrada online amb l'autor, amb l'editor, amb el traductor, bueno, el cas és que, tot i així, jo ja sabeu que tinc molts llibres, sabeu que me n'arriben de part d'editorials, llavors pagar els 25 euros pràcticament que valia al mes això, per llibres que a vegades fins i tot ja m'havien arribat de part de les editorials o me'ls havia comprat jo, tot i que eren novetats, però clar, a vegades, això, no? Pues les editorials que m'havien són novetats. Llavors m'havia passat alguna vegada que algun llibre ja l'havia llegit, o m'arribava en castellà i jo ja l'havia llegit en català perquè havia sortit abans en català, bé, és igual. El cas és que em vaig donar de baixa i encara em queda algun llibre pendent per llegir. I un d'aquest, que com veieu, em quedava pendent, jo crec perquè havia quedat amagat, però és que no té ni 100 pàgines. Es diu Los Guardianes i us dic que miraré si està en català perquè jo no coneixia l'autora, però justament el dilluns vaig estar a una presentació d'un llibre aquí a Girona, a la llibreria 22, i vaig veure un llibre que era editat per l'altra editorial d'aquesta autora. Llavors vaig pensar, bueno, potser si han editat aquest també està aquest en català. Si el trobo, ja us dic, el poso. Si no el poso és que no hi és en català, o és que no l'he trobat. Aquest llibre tan breu parla del suïcidi d'un amic de l'autora. O sigui, hi ha un senyor, un noi, que es llença a les vies del metro de Nova York i en la sinopsis posa una mica, no, un home es va llançar al metro de Nova York i els passatgers van arribar mitja hora tard a casa perquè van haver de canviar de tren, no sé, alguna cosa així com molt freda, no? I després sabem que aquesta persona que s'ha llançat al metro de Nova York és amic de l'escriptora. Llavors, a mi se m'ha fet una mica, potser massa breu, massa per sobre tot, però és interessant perquè l'autora, jo quan vaig llegir el sinopsis pensava que era el típic suïcidi, no? De persona depressiva, tal, pensava que prenia per una altra banda i la banda és que el protagonista, o sigui, una persona depressiva em refereixo a persona depressiva però que era com algo molt, no? Una depressió en aquell moment i s'ha suïcidat, no? Que no era com previst o que no era esperat, no? I en aquest cas, el protagonista pateix un trastorn mental, o sigui, la persona que ha saltat a les vies del tren, no? Pateix un trastorn mental, l'autora explica també que ella pren antipsicòtics, llavors, bueno, com ella va teixint, no? Tota aquesta història i tota aquesta m'ha fet pensar una mica, sense salvar-lo en totes les distàncies, en Relíquia, no? De Paul Wask, en com s'intenta reconstruir una mica el per què la persona, sense deixar cap nota, no? Sense deixar cap carta, ha fet el que ha fet i com les persones que queden, en aquest cas la seva amiga, no? Intenta com entendre-ho i integrar-ho una mica en la seva vida. Llavors, per lo curtet que és, em sembla que transmet molt bé, no? Certs aspectes, és veritat que en algunes coses, ja us dic, s'ha marcat una mica curt, però ha sigut una sorpresa, que portava poder 2 anys a la meva prestatgeria, ja et dic, jo crec que amagat perquè era molt petit, però ha sigut una sorpresa. Un altre llibre, que aquest em va arribar de part de l'editorial i que tenia moltes ganes de llegir, aquest és l'únic totxo, com veieu, té més de 500 pàgines, és Una fàbula sueca, de Nicolás Díez. Jo Nicolás Díez ja l'havia llegit 2 llibres anteriors que havia publicat en una editorial petita del País Basc que es diu Viento Norte, us he parlat de Viento Norte més d'una vegada,
I aquesta vegada ha fet el salt ja a un segell editorial més gran, com és ADN, i en aquest cas és un llibre molt llarg, però que no us espanti. És un llibre superentretingut per ara, per les vacances, si voleu alguna cosa lleuger, que bueno, pesa, però lleuger. És una història molt original. Ell el que fa és agafar un fet, que no sé exactament quina part del fet és real, perquè no ho he trobat, però agafa un succés que va passar a Granada als anys 90 i d'aquest succés en 300 pàgines, no? Una novel·la. Vull dir que no és que expliqui la història d'això, és que agafa aquest succés i en crea una novel·la on aquest succés apareix, no? Llavors, es tracta de... Hi ha una dona sueca que es diu Ingrid, que viu a Granada amb el seu marit i els seus fills, i que és cònsul de Suècia a Granada. I ella allà, no, a casa seva, a la seva oficina i tal, doncs rep persones que necessiten fer tràmits relacionats amb Suècia, bueno, que fa un consulat. I apareixen dues dones, bueno, comença a sentir un paleta, crec que és que els està fent obres a casa, parla d'unes dones misterioses, no?, que són bruixes i tal, que viuen a una casa, no?, a prop de la zona. I arrel d'això, quan a ella unes dones van a demanar-li un passaport pel seu pare, que el seu pare en teoria està impedit, que el pare en teoria no pot sortir de casa, no?, que estan com intentant fer com el... Es veu que estan fent alguna jugada una mica tèrbola, no?, quan sembla que són elles les que volen portar el passaport, firmar-lo, que el pare el firmi a casa, no?, i tornar-lo, vull dir que hi ha alguna cosa estan amagant, no? I, bueno, la Ingrid, la protagonista, no, relaciona aquestes dones misterioses de les que ha parlat el Paleta, no?, amb aquestes dones que li han demanat el passaport. Llavors comença a investigar i veu que en aquesta casa de la Umbria, que és el lloc on passa, estan passant coses. És una casa molt estranya. Jo no hi aniria. És una casa una mica de llullo, parlant així, no?, quotidià. O sigui, aquestes dones, no sabem si són prostitutes, si són bruixes, no ho sabem. O sigui, passen coses molt estranyes. Venen gossos, això sí, crien gossos i venen gossos. D'això algú també les coneix, no?, de que els hi han venut un cadell. Bueno, la casa fa molta por. Llavors, tota la trama va en relació a la Ingrid, el seu marit i la seva família, no?, amb tota la vida social, no?, que organitzen sopars a casa, dinars amb amics, no?, altres cònsols o altres persones així, no?, que han reconegut a través de la seva feina, i aquestes dues dones que sembla que, arrel de que la Ingrid es nega, no?, a fer el passaport si no el firma el pare, bueno, li van passant coses, no? On està el pare d'aquestes dones? Ningú ho sap, perquè en realitat, no, les excuses són si van a casa seva, el pare ha marxat, però no estava impedit. Bueno, no, però està malament, no?, del cap i de vegades surt de casa cridant i se'n va. Tinc el gat davant de la càmera, com veieu, això feia dies que no ho feia, espero que no ho faci gaire i que pugui seguir gravant. Bé, doncs això, no?, que al final acabem entrant en aquesta trama com de misteri, no és com una novel·la negra d'aquestes sueques, però, o sigui, sueques nòrdiques, no?, però ambientades a Granada. Ambientada a Granada als anys 90. La veritat és que a mi m'agrada molt com escriu Nicolas Díaz. Té un punt de crear com unes trames així que t'absorbeixen, que és molt guai, que ja m'havia agradat molt a Tres tonos de azul. L'altre llibre que es deia Ceniza, que també era de Viento Norte, era un llibre de relat, llavors era diferent. Però a Tres tonos de azul em va agradar moltíssim el tipus d'història així que és com un thriller, però és més que un thriller, no? Passen altres coses. Llavors, aquest també segueix en la mateixa línia, llavors també us el recomano molt, i us el recomano molt per ara, per les vacances. I passant d'un llibre entretingut i lleuger per les vacances, me'n vaig a un llibre curtet, però gens lleuger i gens entretingut, depèn de què considereu entretingut. I es tracta, aquest sí que hi és en català, el que passa que jo per Sant Jordi el volia i no el vaig trobar en el moment que l'estava buscant i després se'm va oblidar perquè bueno, veia altres llibres i així, i al final me'l vaig acabar comprant a la Fira del Llibre de Madrid, per tant me'l vaig comprar en castellà i el vaig llegir al tren de tornada. Es tracta de En la naturaleza las cosas crecen, de Yi-Yun Lee. En català està editat per l'altra editorial i es diu A la natura les coses simplement creixen o alguna cosa així. O sigui, el títol és molt semblant, llavors el poso per aquí com sempre. A veure, aquest llibre, sense més... és un llibre que és una història real de l'autora, llavors no és cap spoiler, que us pugui dir, de fet ho posa la sinopsis, que tracta de l'autora tenia dos fills, o sigui, l'autora i el seu marit tenen dos fills, un es va suïcidar el 2017 amb 16 anys i l'altre es va suïcidar el 2024 amb 19. Ara sí que són 16 i 19 anys, o sigui, primer es suïcida el gran amb 16 anys i després
anys després, el petit ja quan en té 19, es suïciden pràcticament gairebé no al mateix lloc, però semblant, i molt a prop de casa. Llavors, el que fa aquesta dona és explicar-nos com és seguir sent mare de 2 fills que s'han suïcidat. El tema és molt fort, per això deia que temes variats, però aquí ens repetim una miqueta, no? El tema, o sigui, l'altre dia algú em va escriure, no sé si va ser per YouTube o per Instagram, dient-me que no li havia agradat aquest llibre, perquè li semblava que estava explicat amb molta fredor, que semblava que l'autora estava parlant de 2 gerros trencats i no de 2 fills que s'havien suïcidat, no? Bueno, a veure, jo penso que també s'ha d'entendre que l'autora... És que no vull... O sigui, a veure, no seria spoiler, però que per allà que per dintre de la família hi ha alguns trets dintre de l'espectre autista, no? Dintre de la neurodivergència, surt en el llibre, evidentment, no és una cosa que estic interpretant jo com a psicòloga, i crec que això ajuda una mica també a entendre aquesta distància, no?, també de la mare. Bé, m'ha estat un llibre molt interessant perquè l'autora ella es defineix com que està a l'abisme, o sigui, és així, però no em fa un drama excessiu, o sigui, entenc el que em deia aquesta persona que li semblava que estava parlant de 2 gerros trencats perquè realment no percebem un drama quan en realitat la situació és, bueno, dramàtica, no?, el següent, i al mateix temps tampoc dona un missatge tipus autoajuda de això es pot superar i tirarem endavant i... Sabeu el que vull dir? O sigui, no és un llibre que estigui allà perquè ella es troba amb persones que la volen animar amb aquest tipus de missatges així tan positius que al final acaben generant malestar, no? Ella es troba això, però ella no necessita això, ni necessita transmetre això, que necessita transmetre és com se sent i com és una mare, això, no? Com, si segueix sent mare, si ja els teus 2 fills s'han mort, no? I com reflexiona sobre tot això, és superinteressant. Per tant, és un llibre molt dur, això sí, no... Vull dir, jo crec que només amb el que us he explicat jo us podeu fer una idea, però és molt curtet, llavors jo crec que si us interessa el tema es pot llegir. El següent és El aire quema, de Mònica González Inés. Aquest me'l va enviar l'autora. L'autora es va posar en contacte amb mi fa un parell de mesos o més, és que jo no sé, amb això perdo molt la noció del temps, Ella es posa en contacte amb mi i em diu que si m'agradaria rebre la seva novel·la quan la publiqui i tal, que es publica amb Destino. Li dic que sí perquè el tema em semblava interessant i he de dir que és un llibre que està superben escrit, o sigui, és la primera novel·la de l'autora i trobo que val la pena seguir-li la pista. El llibre se m'ha fet una mica llarg i potser la trama m'ha semblat un pèl repetitiu. O sigui, jo crec que és un llibre que està molt ben escrit i potser m'ha agradat més com la manera d'escriure potser que el contingut en si, tot i que el contingut és molt interessant i fa reflexionar i fa una crítica social interessant, perquè al final el que planteja aquesta dona, la protagonista d'aquesta història, es diu Lua, i és una dona d'èxit a nivell laboral, no? D'aquesta gent que viu per treballar, que la feina és el primer. De fet, a l'inici de la novel·la, no? Aquesta dona està anant cap a la festa d'aniversari del seu fill, prometent que portarà ella el pastís i tal, i no està arribant a temps. Sabeu la típica imatge, de dona que va prometent que estarà... que sol ser en les pel·lícules i en els llibres i tal. Aquesta imatge és veritat que sol ser més masculina, no? O sigui, sol ser el pare absent més que la mare, així com a estereotip, Bueno, doncs justament, no? Aquesta dona que està en un món com molt masculí acaba, no?, renunciant a certes coses de la seva vida que realment li estan fent mal, no? Llavors, ella li passa una cosa, tornant a casa aquest dia que us dic que era l'aniversari del seu fill, li passa una cosa, ella pren una decisió i a partir d'aquí tota la novel·la gira entorn d'una polèmica. Ella treballa en una agència de publicitat i ella fan, a més, no, moments d'aquests com de, no sé com es diu, però de comitès de crisi d'aquests hi ha hagut una cosa amb una marca de les que representen i fan com, ajuden una mica, no?, en el president de la marca a gestionar la crisi, no? Bueno, és que no vull fer spoiler. Llavors, ella està entre aquesta crisi, ella acaba de guanyar un premi superimportant i al mateix temps hi ha això que li ha passat tornant a casa el dia aquest de l'aniversari del seu fill, que intenta com que no surti a la llum, no? Llavors, com això va configurant una mica, no?, les seves decisions futures, perquè al final és dona d'èxit que pren tot tipus de medicació tant per dormir com per estar concentrada, no?, doncs la medicació pel TDAH, no? Aquestes combinacions, no? No viu, o sigui, treballa, no viu. I la seva màxima és tenir èxit, com arrel de successos que van passant durant la història, bueno, pot potser canviar una mica, no?, la seva manera de veure el món. Llavors, la crítica social, no?, sobre
aquestes expectatives d'èxit, aquesta necessitat, aquesta pressió, i sobretot pressió cap a la dona, no? Perquè sembla que per tenir èxit ha de renunciar al que suposa ser mare, no? I que s'ha de poder portar tot, no renunciar a ser mare, perquè aquesta dona aquí és mare, però és com que s'ha de ser mare i al mateix temps s'ha de ser empresària d'èxit i al mateix temps tal, perquè si no, és com que no està... Si estàs més pendent de la maternitat, potser no estàs podent ser, no?, l'empresària d'èxit que vols ser. Llavors, bé, és un llibre de 400 i pico pàgines. A mi me n'han sobrat unes quantes. Hi ha hagut moments potser que se m'ha fet una mica llarg, però és una bona història, està molt ben escrita i ja us dic, li seguiré la pista a l'autora. El següent llibre, bé, d'aquest no us faig ressenya ni us explico gaire res, perquè és un llibre de poesia. Jo no llegeixo poesia, però l'editorial va contactar amb mi i em van dir si volia rebre aquest llibre, que és molt bonic. És el llibre El rayo que no cesa, de Miguel Hernández. Jo no il·lustrat per, perdó, us he dit, il·lustrat per Pedro Oyarbide. Jo no llegeixo poesia, em va fer molta gràcia perquè està editat per Lumberg, de Planeta, i em van escriure dient-me, pensem que aquest llibre encaixa molt amb el teu perfil i tal, i vaig pensar, doncs no s'ho mira molt el meu perfil, perquè jo no llegeixo poesia. Però sabia que Miguel Hernández no és un poeta molt inaccessible a nivell de... O sigui, a mi si em poseu poesies molt metafòriques, molt abstractes, no m'entero de res. Vull dir, no sé, no és una cosa que acostumi a llegir. És igual, la meva cap de la feina li encanta la poesia, pràcticament no llegeix poesia. A mi no. De fet, li vaig comentar que havia agafat el llibre, li vaig ensenyar, de fet, un vídeo que havia gravat i em va dir que li passés la referència perquè li semblava un llibre molt maco per regalar. Llavors, Miguel Hernández no és un poeta difícil de llegir, el llibre m'ha agradat, però el que us volia ensenyar jo és, bueno, no sé si es veu bé la portada no, és així, i després, bueno, cada poesia, no?, té com il·lustracions, no sé si s'està veient, perquè a vegades amb el reflexe del llum, però bé, ja veieu, una mica. Bueno, doncs, si us agrada, si coneixeu algú que li agradi la poesia i voleu fer un regal, el llibre és superbonic. L'últim que tinc aquí en paper, perquè després n'hi ha un que l'he llegit en digital, que és l'últim que vaig llegir el dia 15 de juny, vaig acabar-lo el dia 15 de juny, el penúltim, diguéssim, que he llegit és aquest, Crimen bajo la tramontana, de Mireia García Contreras. La Mireia García és catalana, el llibre està ambientat a la Costa Brava, i justament el dilluns vaig estar a la presentació del llibre a la llibreria 22. La veritat és que a la llibreria 22 fan moltes presentacions, coincidia amb el partit d'Espanya del Mundial, llavors era molt poqueta gent, però va ser molt guai. Va presentar ella amb la Toni Hill, que també és escriptora de novel·la negra, i la veritat és que va ser molt xulo, perquè al final el llibre jo ja l'havia llegit, això va ser dilluns, jo l'havia llegit al cap de setmana, el llibre, l'havia llegit in situ on passa, no? De fet, la platja on estava llegint sortia en el llibre en un moment donat que jo estava llegint i va aparèixer a la platja on jo estava allà a Sa Conca, entre S'Agaró i Platja d'Aro. I la veritat és que, és un llibre que m'agrada molt, és un thriller d'aquests que t'enganxen, no?, i passa pàgines, i necessites saber, perquè a més, jo li deia a l'autora, he sospitat de tothom, perquè al final, clar que he encertat, perquè, clar, si sospites de tothom, al final encertes, no? Però he encertat perquè en algun moment he sospitat d'aquesta persona, però és que he sospitat de totes, per tant, no vull dir que sigui previsible al final, és que simplement en un moment d'aquests ara serà, ara farà, ara passarà, al final no, encertes. Llavors, es tracta de... Apareix un cos aquí a la Costa Brava, al port, en un port, i apareix un cos d'una dona morta, i primer no saben ni qui és aquesta dona, no? Llavors, coneixem el Marc Vila, crec que es diu, o Vilà, que és el sergent dels Mossos d'Esquadra al càrrec del cas, i la Cecília Soler, que és una exmosso d'Esquadra que en aquest moment, segurament d'uns 50 anys, no?, que en aquest moment, per algun motiu, està com apartada del cos, no sabem per què. Aquesta Cecília viu allà en una casa, davant de la casa, realment el lloc és idíl·lic, viu en una casa però no té calés, o sigui, realment està suspesa de sou i feina i ha de fer alguna cosa per treballar, llavors condueix un Uber. Això és una nota molt graciosa, realment. I després la Cecília està separada, no?, té una filla, el seu exmarit s'ha tornat a casar, bueno, té com una història així personal, i després té una amiga que es diu Aurèlia, que és una senyora gran, que és veïna seva, que és com qui la cuida una miqueta, no? Com, doncs la Cecília no va bé de pasta i l'Aurèlia li fa menjar i tal, i la relació entre elles, perquè és que a més la Cecília, com a entreteniment, en aquest temps que està sense fer res, es posa a aprendre llatí, que també és una cosa que m'ha sonat superfici. Vull dir que té aquestes cosetes, no? Condueix un Uber, aprèn llatí, que és com... li donen com un caràcter a la Cecília com bastant peculiar, I després hi ha això, no? Hi ha el sergent que investiga el cas, que és amic de la Cecília, a més, i que li demana ajuda en alguns moments puntuals, no?
amb certes coses. I la Cecília, que ja no treballa de Mossos d'Esquadra, la vena investigadora sempre la conserva, per tant, intenta col·laborar una mica amb la resolució del cas. M'ha agradat molt tant l'ambientació com els personatges, o sigui, realment dona, i segurament serà així, per noves novel·les amb els mateixos protagonistes, perquè realment són protagonistes que crec que d'aquests que ve de gust conèixer més, no? Per mi va ser tota una sorpresa, perquè aquest llibre me'l va enviar a l'editorial. Jo vaig demanar un altre llibre, això li vaig explicar a l'autora, i de fet vaig conèixer en la presentació la que m'envia els llibres, quan m'envia algú de Salamandra llibres, la persona que me'ls envia, la vaig conèixer en la presentació del llibre, que no ens coneixíem a persona. I la persona aquesta, no, la que em va enviar el llibre, jo li vaig demanar un altre llibre. I em va dir, vale, te l'envio, però et puc enviar també aquest? I em vaig llegir la sinopsi, vaig veure que estava ambientat a la Costa Brava i tal, i vaig dir, doncs sí, envia'me'l. Però no sé per què anava amb les expectatives bastant justetes. No sé, vaig pensar, no sé. Ideal per, també, com us dèiem, el de Nicolas Díez, no? Si voleu un thriller així com per desconnectar i que té un punt d'originalitat molt guai, us el recomano també. Ambientat aquí, al costat. O sigui que jo, a més, bueno, clar, si us estic dient que estava llegint a la mateixa platja, no? On passava alguna de les coses, que va ser molt graciós això, però o sigui, jo sabia que estava llegint a la platja del costat, no? Però de cop i volta dic, ostres, però si surt aquí, no? O sa Conca. Bueno, a part de l'anècdota i a part de que jo és veritat que és una zona que la conec bastant bé, si voleu un llibre que us atrapi aquest estiu, aquest també molt recomanable. I per últim, el que no tinc en paper, que últimament no llegeixo gens en digital perquè tinc un Kindle que funciona estupendament i que tinc molts llibres en el Kindle, perquè de vegades aprofito per comprar-los quan... Jo no, ara últimament ja no compro llibres nous, així, si m'ho compro un llibre o m'interessa un llibre, vaig a la llibreria. Llibres nous per Kindle no els acostumo a comprar perquè són molt cars, no sé, m'estic bastant en paper. Ja sé que al final, qüestions d'espai, però és veritat que jo aprofito les ofertes a Kindle, que vull dir que Kindle té cada dia, no? Unes ofertes Kindle Flash, llavors si veig que hi ha algun llibre que m'interessa, me'n recordo, tampoc ho miro cada dia, però quan me'n recordo, si veig que hi ha algun llibre que m'interessa, el compro. Per què? Perquè, com us dic, no? A mi, jo soc més lectora de paper, llavors tinc molts llibres pendents i, per tant, últimament en digital, no? O sigui, el Kindle el tinc una mica abandonat. Però el cap de setmana passat, no l'altre, vaig estar a Madrid a la Fira del Llibre, sí, el cap de setmana que hi havia el Papa de Roma, el cap de setmana que hi havia els concerts de Bad Bunny i tal, Madrid era, bueno, doncs imagineu-vos-ho, no? Jo vaig estar a la Fira del Llibre. He de dir que la Fira del Llibre potser hi havia menys gent que altres anys. Que per cert, a la Fira del Llibre de Madrid em vaig acabar al final de la fira, o sigui, al final, quan ja me n'anava, el segon dia, vaig acabar comprant un llibre en català, Amèlia de les Camèlies, de l'editorial Cap de Brot, que és d'aquí de Girona, llavors vaig fer com... I me'l va vendre una noia de Bescanó, és que em va fer molta gràcia, perquè vaig pensar, o sigui, li vaig dir, soc de Girona, jo també, tal, bueno, és igual, anècdota. I això, i a l'estar a Madrid vaig anar amb una amiga, però vaig marxar jo sola. La meva amiga va arribar, jo vaig marxar el divendres al matí, la meva amiga va arribar divendres al vespre, llavors, és veritat que si jo vaig sola a esmorzar, a dinar i tal, sempre porto un llibre al bolso. Per voltar tot el dia per la fira, sabent que em compraria llibres i tal, vaig dir, porta't el Kindle, que serà més pràctic. I vaig buscar un llibre curtet que tingués en el Kindle, no? que tingués ganes de llegir. I el llibre és Pies de Loto, de Jane Young o alguna cosa així. Pies de Loto són aquest tipus de llibres que a mi sempre m'impacten molt. A mi els llibres que ja només pel títol ja us ho podeu imaginar, no? Però que parlen, no? De l'embenat de peus de les xineses, no? En aquest cas està ambientat al segle XIX, però va ser... O sigui, jo he estat buscant, no? Perquè en algun moment em sonava com que hi havia zones de Xina que a principis del segle XX encara no, es conservava aquesta tradició. I en aquest llibre en qüestió no és només la tradició de l'embenat de peus, sinó tota una sèrie de tradicions super cruels que a mi, o sigui, m'esgarrifen i al mateix temps em meravellen, no? Una mica quan llegeixo sobre aquest tipus de coses, És de mare meva, si això, al final estem parlant del segle XIX, estem parlant de fa 200 anys. Vull dir, sí, sembla molt de temps, però és que són costums, eren costums molt, molt bèsties. En aquest cas, hi ha una nena que es diu Pequeña Flor, que té 6 anys, però que la mare, són una família humil, no és una família noble, la mare li comença a manar els peus amb 4 anys, perquè és l'única manera que ella veu que aquesta noia podrà tenir un futur, no? I casar-se amb algú, no? Amb una mica més d'estatus i tal. Però amb 6 anys la ven com a esclava perquè no la pot seguir mantenint, no? Ja el pare s'ha mort, llavors hi ha una pobresa familiar, la mare ven a la filla com a muisai, que és com a esclava de la nena, o sigui, de la nena més o menys de la mateixa edat, de la família a la que la ven, i ella, de fet, entra amb l'expectativa
de que, com té els peus embenats, igualment, quan tingui 18 anys, es podrà casar i marxar d'allà. Però la nena aquesta, la Linjin, que és la nena de la família rica, diguéssim, bueno, és la nena que té ganes de donar-li dues bufetades, no?, a tot el llibre. La nena aquesta és com molt capritxosa, no?, li té enveja perquè ella té els peus embenats, li fa com una sèrie de putades, parlant malament, que jo hi havia moments que em sentia com molt emprenyada, no? L'estava llegint i pensava, ostres, ja és prou difícil la vida d'aquesta pobra nena com perquè l'altra vingui aquí amb aquest abús, no?, de poder. Hi ha una tragèdia, hi ha un escàndol, la família Fong, que és aquesta que l'ha comprat, i a partir d'aquí la vida de la Linjin i de la Pequeña Flor, bueno, és igual, correrà un altre destí diferent del que s'imaginaven en un principi. És un llibre molt dur. Si hi ha alguna cosa... Si m'ha agradat molt, li vaig donar 4 estrelles i mitja, vull dir, bé, però si no li he donat 5 estrelles és perquè potser en algun punt, tot i que és una història molt dramàtica, evidentment, pel que us estic explicant, però hi ha escenes que m'han semblat com en un excés de dramatisme, no sé, com massa colabronesc, gairebé, no? Són moments puntuals. Llavors, m'ha agradat moltíssim, la història és, ja us dic, és brutal. Té 300 pàgines, no és gaire llarga, però hi ha escenes que us dic que, doncs això que us deia, de les tradicions, no? De la tradició de l'embenat de peus és molt bèstia, però, bueno, com tantes altres, de l'època a la Xina. Llavors, si us interessa aquest tema, la veritat és que llegiu-lo perquè és un llibre de l'any passat, és un llibre bastant nou. A mi m'ha recordat el Ventall de seda de Lisa Sí, no? O el Cercle de dones de la senyora Tan, no tant per la temàtica en si, però sí una mica pel context, no? Per l'ambientació, tot i que el Cercle de dones de la senyora Tan el context és molt anterior, perquè està ambientat al segle XV, però tot aquest punt tradicional al segle XVIII és molt semblant, no?, al que surt en el Cercle de dones de la senyora Tan. I bé, fins aquí les meves lectures de principis de juny, de la primera quinzena. Ja veieu que han estat unes quantes. Estic gravant, no us ho he dit, estic gravant un matí abans d'anar-me a treballar. M'aixeco jo com molt motivada. He pensat que durant el dia potser no tindré temps i he aprofitat una estona. És igual. El cas és que vosaltres ho veureu un diumenge, bueno, com vulgueu, però que el vídeo estarà penjat el diumenge com sempre, però és que se'm fa superestrany estar gravant a aquesta hora. Però bueno, ja està. De moment, aquí us deixo les lectures, com us deia, de la primera quinzena de juny. Aviat, quan s'acabi el mes, les de la segona quinzena, i faré un altre vídeo extra amb les millors lectures d'aquest segon trimestre de l'any. Ens veiem en el proper vídeo.